Una estoneta només, i aquí no restarà tan sols que la cendra. No puc complaure, senyor capità. Jo també tinc ordres i són tan sagrades com les dels vostres superiors. Dona igual, si lo demanaré a la justícia ordinària, al senyor alcalde. El senyor alcalde? On és el senyor alcalde? No hi és? Poc importa. A veure, voluntaris per a cremar la nau. O venen de voluntat a pegar-li foc o els faig venir a la força. Senyor capità, A les vostres ordres. proteste en nom del senyor comissari de Marina. Proteste 1, 2 i 3 vegades. I que el senyor notari ho faci constar a l'acta. He de donar compte del fet a les autoritats. Molt ben pensat. I millor fet. És el que ha de ser. Vostè envia els papers al seu superior i jo dos parts. L'un a València, al meu senyor, i l'altre al senyor corregidor d'alcohol, per a que perda el temor a la pesca. Els escrits en seran testimoni per avui i per el dia que algú es trobe pel racó d'algun arxiu. I de nosaltres què? És que hem estat a la mar passant les blaves i ni adonar-se'n. Parla tu, Antonio, i digues-los que encara són vius. No hem de treure res aclaridor, i el que pot ser és que traguen de nou l'espasa. Senyor jutge, els homes de la tripulació del llagut ens hem passat la nit amb fort treball i perill. Esperaven un poc més de consideració. Me n'adone perfectament. Però jo què puc fer? De no ser que vulgueu cendre... Estan els ferros i esclaus. Això són diners. Senyor capità, els homes... No és menester que ho repetisca, senyor jutge, i perdoni'm la interrupció. Ho he escoltat tot encara que em fera el distret. S'han passat tota la nit a la mar, han treballat de valent. Però en quin embolic m'han ficat ja a mi i al senyor jutge vostès? No diga això.
Recorde que a la popa hi havia una imatge de la Mare de Déu. Retira el que he dit. Es roga que no em faci parlar més. Ja verem el que fem amb els ferros del clau. També he de pagar els que han ajudat en la crema. Amics, penseu que hem anat al bolig, hem fet vol i res. Encara s'ha de veure. Jo no deixo la corda tan aviat. Vegem aquí com el foc que els antics cregueren robat al cel està donant noble fi d'aquesta nau cansada, rendida de tant navegar. Un dia, les seues fustes foren arbres gloriosos de ver i les seues fulles, fustes, sentiren el batec acariciador del vent a la primavera. Els ocells han cantat als seus mercenariatges i allí, el divendres sant, la cadernera ha refilat amb el pit seu de sang plorant la mort del nostre Senyor i fent-los envoltar per la tristor i el goig de la redempció. Després, els mestres d'Aixa, amb amor i treball, donaren forma a la nau. La feren possible i, al avarar-la, començà a mirar-se sense veure's en el més bell espí del món, el blau de la mar. I avui, davant de nosaltres, finís el més digne acabament que poguera tenir. Les flames, com un xiprier de cristalls rojos, s'alcen desesperades buscant un camí per portar fins l'infinit, on es perdran pel vell mig dels estels. Glòria a Déu a dalt del cel i pau a la terra als homes que estima el Senyor. Engrandeix la meua ànima al Senyor i se n'alegra el meu esperit en Déu, mon Salvador. Perquè posats els ulls en la humilitat de la seva esclava. Doncs, he aquí que en després d'ara m'apel·laran sortosa totes les generacions, perquè el poderós ha fet gran coses a favor meu, i el seu nom és sant, i la seva misericòrdia per generacions i generacions per a aquells que li tenen temor. Feu ostentació del poder amb el seu braç. Esbaratar els poders amb el seu cor, enderrocar els potentats i va enlairar els humils, omplir de béns els famolents i despatxar de buit els rics. Prengué baix la seva protecció al poble, són serfs, per a recordar-se de la misericòrdia, com la tenien anunciada els nostres pares, i a favor de l'home i de son descendència per a sempre. Vegeu, a la boba pareix que ja tot hi és cendra. Anem a remoure un pa.